Una altra persona que hem d'agrair les fa realitzat és la senyora alcalde, però sempre és millor que pugi ella a felicitar-vos les festes. Un fort aplaudiment per a Rogelio Taberner Sandro. Estic molt content de que les festes siguin precioses i que resulta que voldria que han treballat molt la gent, han treballat molt, moltes gràcies als quintos, als festers, a tots. L'únic que hem de tenir paciència perquè volia dir una cosa però no ho puc dir perquè aquesta nit tinc problema. Bueno, que passem bones festes, estic molt content de tots. I visca València, visca Virgil de Gampau. Aquesta nit tindrem una convidada especial que ens ajudarà en la presentació. És jove, però no va dubtar ni un segonet en acceptar acompanyar-nos al llarg d'aquesta nit. Un flaut aplaudiment per a Aitana Taberner Caselles. Sembla que la siguiente hora de que cridem els protagonistes de la nit. Em pareix perfecte, David. Anem allà. Diego és un xic que entre setmana viu a Pedreguer, però sols vols que sigui el divendres per tornar a Benigembla. És el primer en arribar i l'últim en anar-se'n de les verbenes. L'acompanyarà Noelia, una xica atrevida, amable i amant de les últimes tendències. Entusiasta dels viatges i del coneixement d'altres cultures. Eixa és ella, un saquet d'emocions contradictoris que de segur no et deixen indiferents a tots ningú. Per últim, els acompanyarà Rix, nascut i criat ací. Ha estat uns anys en Anglaterra, però ha decidit tornar per seguir gaudint del poble que sempre ha portat dins d'ell. Un fort aplaudiment per a Diego Taberner Caselles, Noelia Perles Sendra i Rix Antoni Pérez. Yeah.
Reconvertit en benigembler. Ha tingut passió sempre per la docència i gràcies als seus viatges a Benigembla ha decidit declinar-se per a ser mestre d'espanyol. Acompanyat per Inés, una xica molt benigemblera, amiga dels seus amics, entusiasta i passa el que passa sempre va amb un somriure dibuixat a la cara. Per últim, els acompanyarà Frank, el més festero de tots els quintos. No se'n perd una en les festes de tota la contornada. Un xic simpàtic, elegant i amb estil. Un fort aplaudiment per a Michael Sendra, Inés Taberner Casellas i Fran Casellas Ordóñez. Oh.
apassionat del futbol. Sempre que té un moment, viatja al poble a estar en la seva gent. Un fort aplaudiment per a Eric Casellas Biscard, acompanyat d'Inés Tolliver Saino. Yeah.